Polinyà de Xúquer rebrà una subvenció per part de l'IBACE per a la renovació total de l'enllumenat del municipi. Aquest programa s'ha dirigit a una selecció de localitats de menys de 20.000 habitants que necessiten ajuda per a poder emprendre aquesta acció. Polinyà, en concret, serà beneficiari de 147.000 euros per tal de poder substituir el sistema d'enllumenat actual per tecnologia d'alta eficiència energètica. L'ajuda de l'IBACE és una ajuda que se fa per mig del Pla Operatiu de Fondos Europeus de la Generalitat Valenciana i se dona per a complir en allò que alguns ajuntaments ens havíem compromès en el seu moment quan signàrem el que era el pacte d'alcaldes. El pacte d'alcaldes és un pacte que ens ha adherit molts ajuntaments i que en realitat el que suposa és que tu estàs fent un compromís d'intencions de que en un període de temps, és a dir, en 7 o 8 anys, el teu municipi reduirà les emissions de CO2 i per tant el consum energètic en una quantitat. Dins d'aquest pla n'hi havia un pla que afecta exclusivament a el que seria l'alumbrat públic i per ahir entrarem en la subvenció de l'IBACE, que al final és una subvenció de 147.000 euros que servirà per a canviar pràcticament el 90% de les luminàries dels carrers de Polinyà, adaptant-les a les noves tecnologies en unes especificacions que són les que marca l'IBACE i aconseguint en alguns casos reduccions del consum elèctric superiors al 50%. La renovació de l'enllumenat s'iniciarà a finals de 2018. Altres localitats de la Ribera, com Riola, Corbera o Alfarb, també s'han vist beneficiades amb aquesta ajuda per part de l'IBACE.